Una d'aquestes colles és la colla del bou de Reus, una colla nova que va encarregar a un artista local l'elaboració d'aquest bou. Tant siguin gegants com siguin nans o així, el mecanisme, o sigui, la tècnica és la mateixa. Que amb aquesta bèstia hi ha hagut tanta feina a fer el de fora que a fer el de dins. Vam creure que fos interessant donar-li el moviment, només per curiositat, una mica un repte també, no? I a veure quin joc donava, no? Doncs mira, us explico. Aquí hi ha els agafadors, el del davant va agafat així, llavors puja el bou cap amunt, i aquí hi ha el dispositiu, que és per on fem que el bou tregui aigua pel nas. Llavors aquí hi ha aquest agafador que serveix per baixar el cap. Ara aneu al tanto que baixo el cap. El primer cop, entre que no veus res i que m'impressiona, no? Perquè portes un trasto sobre i no saps cap on vas. Però bueno, després hi agafes confiança i ja tires. Aixequem el bou, vosaltres no heu de fer res. Molt no es bellugava, però hem fet el que hem pogut. És agafar rodatge. Però és que el de darrere no veu gaire cosa, llavors s'ha d'anar fiant una mica del davant. Però el de davant és una mica el que guia, diu que ara cap al davant, cap al darrere, cap a la dreta, cap a l'esquerra, perquè el de darrere no veu gaire cosa. Després de l'assaig i de l'última capa de pintura, el bou ja està preparat per fer la primera cursa a la plaça. És una feina agraïda, és un animal que és molt dòcil, la gent ve que ha agafat molt ràpid el rol del bou i de seguida es fa una bona rotllana perquè el bou pugui fer els seus balls i les seves embestides amb tota tranquil·litat. Que la festa sigui bèstia.